Amb aquesta conferència s'ha posat punt final al projecte europeu Sport OP, un projecte que ha tingut com a objectiu principal treballar per la inclusió dels joves vulnerables a través de la pràctica de l'esport. Un treball que ha comptat amb la participació de 7 socis de diferents regions europees, els quals han presentat públicament en aquest acte la feina feta. Cadascuna dels partners ha desenvolupat una activitat pròpia, o sigui, una prova pilot pròpia. Nosaltres, si et puc parlar una mica més a nivell de Granollers, nosaltres hem fet una prova pilot on el que hem treballat és conjuntament amb clubs i entitats per desenvolupar tot aquest coneixement que necessita tota aquesta experiència. El que hem fet és treballar conjuntament amb un grup d'alumnes amb exclusió social, de joves amb exclusió social, i hem utilitzat unes entitats a través de les quals hem compartit aquesta experiència, ens hem format entre nosaltres, hem format a pares, hem format també a la part formativa de les entitats, és a dir, a tècniques i tècnics, i bàsicament aquest és una mica el resum de la prova pilot que hem desenvolupat. La conferència, a banda de servir per posar en comú els diferents camins recorreguts per cadascun dels socis i la feina feta, també ha servit per presentar aquest manual metodològic, una eina que servirà com a guia perquè tothom qui ho vulgui pugui treballar la inclusió social a través de l'esport. L'objectiu, bàsicament, el que treballem és precisament això, no? Tenir experiències des de diferents bandes, per així de forma conjunta, generar un manual metodològic i, paral·lelament, aprofitant tots aquests plans d'acció social que s'han fet, agafar i tenir una mica aquestes guies o aquests objectius a més curt termini per aprofitar tota aquesta feina feta. I, paral·lelament, també oferir aquesta eina metodològica perquè tothom que vulgui fer-ne ús pugui agafar i pugui tenir un guió per treballar la inclusió social a través de l'esport. L'Ajuntament de Granollers ha liderat el projecte Sport OP des d'inicis de 2020, un projecte que s'ha desenvolupat en el marc del programa Erasmus Plus Sport de la Unió Europea i que s'ha implementat a 6 regions: Bèlgica, Bòsnia i Herzegovina, Croàcia, França, Suècia i Espanya.